atenció al que veuran ara, perquè potser més aviat del que ens pensem, els presentadors de la tele seran o serem així. Hello, everyone. I'm an English artificial intelligence anchor. This is my very first day in Xinhua News Agency. My voice and appearance are modeled on Zhang Zhao, a real anchor with Xinhua. I will work tirelessly to keep you informed as texts will be typed into my system, uninterrupted. Ramon López de Mànteres, m'haig d'anar buscant una altra feina o no? Bon dia. Bon dia. No Segur? no pateixis. És que es veu que treballen 24 hores sense queixar-se, eh? Sí, això sí. El que fan és una transcripció d'un text en el que se diu síntesi de veu. I el que hi ha d'interessant és que està sincronitzat amb les expressions facials, en els moviments de la boca, dels llavis, de manera que estigui sincronitzat amb el que diu. Ara, això no és real, no és físic, és una síntesi d'imatge i aquesta tecnologia, i juntament amb la tecnologia de generació de la parla, doncs produeix aquest resultat. Ara, que quedi molt clar, aquest presentador virtual no té la més mínima idea del que està explicant, ni entén res, el significat de les paraules que està usant. No em faci parlar, que d'això també en podríem parlar. El Ramon López de Mànteres és director de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial del CSIC. L'hem convidat juntament amb la Itziar de Lecona, doctora en Bioètica i Dret per la Universitat de Barcelona. Bon dia a tots dos, també, Itziar. Justament per parlar d'això. Ells van participar en aquest cicle que s'ha fet i que s'està fent encara amb l'exposició i les conferències al Cosmocaixa sobre els robots, els humans i les màquines, i per tant hem volgut ni que sigui traslladar en petitó una part dels debats que heu tingut. Realment, sobre aquesta qüestió dels presentadors, debat ètic n'hi ha, Itziar? Home, i tant, com sempre, en qualsevol avenç tecnològic o científic s'ha de debatre sobre els límits que els humans hem de posar envers la tecnologia. Jo particularment estic interessada en l'acumulació de dades per alimentar aquesta intel·ligència artificial i l'impacte que té en la intimitat i la vida diària de les persones, en funció de la utilitat que li donis. Sobre les dades. Som dades? És a dir, el que interessa ja de nosaltres són les dades que puguem acumular? Doncs, malauradament, jo diria que sí, no? Que cada vegada el que interessa més a les persones és les dades que generem, i en generem moltíssimes, no? A partir del moment en què tenim un mòbil a la butxaca o que ens connectem per internet i participem en xarxes socials, naveguem i comprem a través d'internet, estem generant dades que alimenten uns algoritmes que són capaços de detectar el nostre perfil, el nostre comportament, i que poden arribar a saber tantes coses de nosaltres que és sorprenent, no? És sorprenent el que poden arribar a saber de nosaltres. I això, com deia l'Itziar, planteja problemes relacionats amb la privacitat i la intimitat de les persones. Però què podem fer per estar menys exposats? O senzillament és que és impossible? És a dir, a la que tens una eina com aquesta, i tot passa per aquí, o una tablet, on hauríem d'estar atents? Jo crec que nosaltres com a humans de vegades volem respostes binàries de 1-0 o simples, de sí o no, i això no és tan fàcil, està ple de grisos aquest territori. Jo crec que, a banda de regular, perquè és necessari una llei o una normativa internacional que ens dicti per on anar i una vessant ètica, el ciutadà ha de ser conscient d'aquest nou paradigma, que s'ha convertit en dades, en conjunt de dades, identificable, ho saben tot de nosaltres. Nosaltres hem de posar el límit, i quan dic que ho saben tot és perquè nosaltres estem emetent dades i rebent dades, i això, ara mateix, amb les tecnologies que tenim, doncs ens fa molt identificables, i abans no era així. Llavors jo crec que s'ha de fomentar una cultura de la protecció de les dades i de dirigir les dades cap a on nosaltres volem. Jo, per exemple, en l'àmbit de la biomedicina, que és on treballo, doncs s'està aplicant la idea del robot que acompanya el malalt o a la persona que està hospitalitzada. Per altra banda, les persones et diuen, home, jo vull una interacció amb l'humà, vull no estar tan sol i tan automatitzat, o sigui, una mica trobar l'equilibri, però són qüestions que sempre s'han plantejat. Sapiguem on som, no? Perquè fins a arribar a un punt en què ens cuidarà un robot, no sé si ens estimarà un robot, fins i tot. A on som ara, no? És a dir, el camí quin és? On som ara? Què és la intel·ligència artificial ara mateix? Ara jo tinc una màquina d'aquestes, una tablet, no? Que em pot fer, jo li puc fer una frase, no? Ara em menjaria un entrepà de pernil. Vostès no? Ah, mira, no m'ha fet la coma. I ara ja ho haig de parar, perquè ara, clar, m'ho gravarà tot.
Vinga. És a dir, això, que en principi m'hi facilitaria la vida, perquè, escolta'm, jo no puc escriure i vull enviar un missatge i ho faig d'aquesta manera. Fins a un robot que m'estimi? No, no. Tu ho has dit. Això pot facilitar la vida, pot ser pràctic, però hem de tenir tots molt clar que aquest sistema basat en transcriure la teva parla en un text no entén la semàntica del llenguatge. No té la més mínima idea del que és un entrepà i de per què les persones necessitem alimentar-nos per viure i una quantitat enorme de milions de coneixements de sentit comú que cap màquina té. I no tenim la més mínima idea en intel·ligència artificial com dotar d'aquests coneixements a una màquina. Estem molt lluny. No dic jo el que deies d'estimar i d'aspectes de consciència, sentiments, emocions. Tot això és ciència-ficció. Jo dubto molt que la intel·ligència artificial arribi a aquests nivells. Jo soc molt, diguem-ne, escèptic en quant a... Jo he vist la realitat de la intel·ligència artificial, veig clarament quines són les seves limitacions i per mi és força impensable que una màquina arribi a tenir algun tipus de consciència o d'emoció. A l'usuari li pot semblar, li pot fer l'efecte d'aquesta màquina estar parlant amb una prosòdia, amb una entonació adequades, i pot pensar un sistema que genera música expressiva, que això s'ha fet, i ho hem fet nosaltres al meu institut, i l'oient diu, ostres, això sona com trist, sona com alegre, però no ens hem de confondre, és tot apariència. Aquest sistema no té cap tipus de sensació que està alegre, ni que està trist, ni de res de tot això. Però tot i això, els governs, les institucions han de tenir a punt legislacions per quan aquesta intel·ligència artificial, sense arribar a aquest extrem, que ara l'hem fet una mica per provocar també, sí que generi debats, com per exemple què passa amb les feines que fan els robots, què passarà, és a dir, això implicarà el tema de si han de cotitzar o no han de cotitzar la seguretat social aquests robots. Això sí que s'ha d'anar posant sobre la taula. I de fet s'està discutint i tenim un nou reglament de protecció de dades que envers la societat digital tracta de donar resposta, però la tecnologia i la ciència sempre han anat pel davant. Llavors, les respostes, home, són bones, però clar, no són perfectes. Jo el que volia posar de manifest, per exemple, avui tenim nosaltres el dret a reclamar envers la toma de presa de decisions automatitzada, que és un nou dret. És a dir, si hi ha un algoritme que decideix per mi un tractament o el que sigui, jo tinc el dret de saber què hi ha al darrere, quina operació matemàtica hi ha al darrere i per què jo soc beneficiari i altra persona no, etc. Això són nous drets envers noves tecnologies. El problema és aquest canvi, no? Jo dic que és un canvi de paradigma, però potser no és la paraula adequada. És a dir, aquesta datificació, que és la primera fase del que vindrà, nosaltres hem de ser conscients. Després està tot el tema, per exemple, del gènere. El gènere aplicat també a la intel·ligència artificial en l'àmbit de la biomedicina. És a dir, quantes dones han de cuidar dels seus pares malalts? Si substituïm per un robot, què passarà amb el mercat laboral? Anirem a millor? Anirem a una situació pitjor? Són qüestions que són de caire social, però jo crec que en la primera fase hem de ser conscients d'això, que són dades i aquestes dades han d'estar protegides. I si les liberem és perquè busquem uns objectius que la societat troba lícits, en l'àmbit mèdic, en l'àmbit de les smart cities, el que sigui. En això estaríem d'acord? Sí, absolutament. I a més jo afegiria que s'ha d'anar amb molta cautela, hem de tenir molta cautela a l'hora de decidir certes aplicacions de la intel·ligència artificial i a l'hora de dotar d'un grau d'autonomia molt important, molt elevat a les màquines. No és quelcom que s'hagi de fer o que es pugui fer alegrement. S'ha d'analitzar realment quins avantatges té la màquina sobre la persona en certs contextos ben delimitats i en certes situacions ben delimitades, perquè en general som molt superiors nosaltres. Però, per tant, estàs donant per fet en aquest sentit que si volguéssim que fossin autònomes i prenguessin decisions, podem programar-les perquè així sigui. Per tant, serà responsabilitat nostra que ho facin o no. Exactament. Això que has dit és absolutament tecnològicament i científicament serà possible. L'altra cosa és que nosaltres, com a societat, ens dotem del consens perquè sigui o no sigui. Podem, i es fa, podem programar una màquina de manera que tingui un alt grau d'autonomia. Això es fa. Això que es parla, que de fet és molt preocupant, les armes autònomes, doncs això és quelcom que tecnològicament és factible, és possible. Ara ens hem de plantejar, s'ha de fer,
Això és un debat que el tenim a sobre la taula, que és molt important. Jo dic, la comunitat de la intel·ligència artificial, els meus companys que anem als congressos i que fem debats sobre aquest tema, hi ha un consens absolutament clar en contra, per exemple, de les armes autònomes letals, no? Però també els vehicles autònoms, els futurs vehicles autònoms... Ara pensem en els vehicles autònoms. També és un tema molt, però molt important i que requereix també molta cautela i molta precaució que fins ara no s'ha donat. Malauradament, hi ha una sèrie de fabricants i de gent que està treballant en cotxes autònoms que s'han llançat massa de pressa a la piscina. Jo ho sento molt, jo he de criticar moltes coses que s'estan fent en vehicles autònoms, perquè si un està dins d'un vehicle autònom, jo he vist dins d'un Tesla el que està passant, i un Tesla, un altre podria ser el mateix, no? Hi ha un display on es veu els altres cotxes. Doncs tot de cop apareixen i desapareixen cotxes, un que anava endavant tot de cop va endarrere, després salta cap al costat. Què vol dir? Que els sistemes de percepció que aporta el cotxe autònom són molt poc robustos. Perdoneu, jo estar dins un cotxe i apretar el botó d'autonomia completa, de conducció completa, quan veig i estic constatant que les falles que tenen els sensors, que no estan detectant, ara detecten i ara no detecten, ho sento molt, aquest cotxe no està preparat. I ens pensem que estan preparats i no estan preparats. Passaran anys abans que el cotxe autònom sigui prou robust i prou segur, i s'han de passar moltes proves, per abans de deixar anar cotxes autònoms pels carrers. Sí, jo, arrel del que diu el doctor López de Mantaras, el problema dels biaixos, per exemple, que en aquests àmbits també és un tema que la ciutadania ha de conèixer, és a dir, les decisions humanes que hi ha al darrere d'aquestes decisions automatitzades introdueixen biaixos que poden ser de tota mena. Tota mena. És a dir, que la decisió de la màquina, que l'humà tendeix també a traslladar aquesta responsabilitat, a veure què diu la màquina i després, no, és la decisió humana que hi ha d'haver-hi al darrere i els correctius. L'altre dia que estàvem junts en una conferència, jo li demanava al professor que expliqués les anècdotes que ell havia comentat off the record, del sabó que surt automàticament i d'una sèrie d'exemples molt bàsics, però que et fan veure la problemàtica de les diferències que hi ha, per exemple, racials o el que sigui, o la discriminació, i després, que si vol les explica i si no, doncs ja quedaran per una altra vegada. Però també en l'àmbit de les xarxes, és a dir, la informació que tu estàs donant en temps real, que és una combinació molt potent, les dades que tens emmagatzemades, ben ordenades, i les dades en temps real. Clar, han de ser també dades veraces, o sigui, no podem acumular dades i després utilitzar tot això per veure què passa. I el problema dels biaixos crec que és una qüestió fonamental també que la societat ha d'entendre i ha de debatre. Efectivament, hi ha molts sistemes que estan dissenyats i hi ha de manera intrínseca en biaixos, i les dades amb les quals han estat entrenats perquè prenguin certes decisions estan esbiaixades. Esbiaixant pel que fa al color de la pell, per el gènere, per exemple. El que deia l'Etzier és un dispensador de sabó automàtic que una mà blanca surt el sabó, una mà d'una persona afroamericana de pell negra no surt el sabó, perquè el sensor no està basat és un sensor òptic, està basat en la quantitat de llum que percep, i, clar, una mà fosca no la detecta. Això és un disseny inacceptable, perquè està discriminant. Diguem que no és perillós, en aquest cas no és perillós, que surti o no el sabó, en fi, no és que ens afecti enormement les nostres vides, però en principi és inacceptable, perquè qui diu això pot parlar d'altres temes molt més seriosos, com per exemple sistemes, algoritmes que utilitzen els Estats Units i altres països, jutges, on suggereix si se li ha de donar o no llibertat vigilada o llibertat provisional a un condemnat, i hi ha molts biaixos, perquè s'ha comprovat que estan prenent decisions molt desfavorables, també altra vegada cap a persones afroamericans, per exemple. Itziar de Lecuona, Ramon López de Mantaras, aquest tema segurament és un dels temes d'aquests que tot just comença i del qual n'haurem de seguir parlant. L'exemple són els èxits que tenen cada vegada que es fan conferències o exposicions, xerrades sobre aquesta qüestió. Ho seguirem fent, perquè la tecnologia en aquest cas costa atrapar-la i sempre anirà pel davant, i està bé mirar-la d'atrapar, amb valors ètics també i amb valor de dret i legals, les dues coses. Gràcies per passar pels matins. Fem una pausa i ho fem, anava a dir, no sé si la intel·ligència artificial arribarà o no al món del futbol. No sé, si després dels presentadors de televisió vindrà el Messi virtual.
El golf ja ha arribat, Ja ha no? arribat, eh? Ja ha arribat. Sí, sí. Escolta, doncs el Pere Bosch ja s'ho trobarà quan vingui aquí La ell i final amb els más seus linda. convidats. Esas coses Perquè bones. arriba el temps dels